Contes clàssics. Dues granotes. Hi havia una vegada una granota curiosa que vivia a la ciutat de Kyoto, a l'antic Japó. Es va construir la casa a la vora d'un estany on es passava els dies mandrejant sota els pètals de lotus i les nits raucant al ritme de les campanes del temple. Però ves per on, la granota no era feliç. Cada dia, quan les donzelles s'anaven a banyar a l'estany, deien meravelles de la magnífica ciutat d'Osaka. Parlaven de mercats plens de vida i de tresors de terres llunyanes. Com més en parlaven, més encuriosida se sentia la granota. Un bon dia, la granota va decidir que havia de veure aquella ciutat fabulosa amb els seus propis ulls. A uns 70 quilòmetres de distància, en una sèquia del bulliciós port d'Osaka, hi vivia una altra granota. I tot i que aquesta podia veure com descarregaven els vaixells i menjava insectes a cor que vols, tampoc no era feliç del tot. Havia sentit a parlar de la tranquil·la ciutat de Kyoto, del gran palau Mikado i de les flors dels cirerers que cobrien el terra com si fossin estores. Una nit va decidir anar a veure aquesta ciutat amb els seus propis ulls. Va preparar el farcell Sayonara, Osaka! i es va posar en marxa. Així va ser com les dues granotes van decidir el mateix dia agafar el camí que unia les ciutats d'Osaka i Kyoto. El viatge era llarg i perillós. A la granota de la sèquia, de poc que no se la cruspeix una garça camallarga. A la granota de l'estany, de poc que no l'esclava un carro tirat per bous. El segon dia, les potes ja els tremolaven de tantes hores de saltar i tenien les membranes dels peus vermelles i plenes de butllofes. A mig camí entre Osaka i Kyoto van topar amb una muntanya. Pels capricis del destí, després d'una llarga escalada, les dues granotes van arribar al cim alhora. La granota de l'estany va fer una gran reverència. Jo vinc de l'estany de lotus més gran de Kyoto. Com que no volia ser menys, la granota de la sèquia va fer una reverència encara més gran i va respondre: Jo vinc d'una sèquia del moll més bulliciós d'Osaka. Les dues granotes van seure i mentre el sol es ponia van començar a caçar insectes i a explicar-se com era que havien arribat al cim d'aquella muntanya tan lluny de casa seva. Com més xerraven, més estrany els semblava que una granota d'Osaka volgués veure Kyoto i que una granota de Kyoto anés de camí cap a Osaka. El sol baixava de pressa i quan va arribar l'hora de reprendre la marxa, les granotes van provar de posar-se dretes, però com que havien descansat una estona, tenien les potes ben encarcarades. Van gemegar i raucar. La granota de la sèquia d'Osaka va fer broma dient que les seves potes agrairien que la seva nova amiga li descrigués casa seva i així s'estalviaria uns altres 30 quilòmetres de dolor. La granota de Kyoto hi va accedir. Estava convençuda que les seves potes volien el mateix. Era una llàstima que les granotes no fossin un pèl més altes perquè aleshores podrien mirar més enllà de la muntanya, veure la nova ciutat amb els seus propis ulls i comprovar si el viatge valia la pena. De cop, una mirada estranya es va dibuixar en el rostre de les dues granotes. Totes dues pensaven exactament el mateix. No deus pensar... No, Va dir la granota. tret, evidentment, que tu estiguessis pensant el mateix. Mai! Què gosaria pensar això? Esclar que, ara que ho dius, de fet, té el seu mèrit. Molt de mèrit, però és impensable. Llavors es van quedar en silenci. El cel es va anar tornant rosa, ataronjat, vermellós, i les dues granotes van continuar pensant sobre allò que era impensable. Finalment, la granota de l'estany va raucar. Jo ho faré si tu ho fas. La granota de la sèquia va pensar un segon més i... Fantàstic! Amb els darrers raigs de llum, les dues granotes es van alçar sobre les potes del darrere, de manera que semblaven, per deshonra seva, ben bé dos homes. Però el que passa amb les granotes és que tenen els ulls just a sobre el cap. Per tant, si una granota es posa dreta, el que veu és el que té al darrere, és a dir, el camí per on ha vingut. I així va ser com totes dues granotes, mirant a l'horitzó i creient que veien la ciutat de l'altra, el que realment van veure va ser la seva pròpia llar. La granota de la sèquia d'Osaka va sospirar decebuda. L'estora de conte de fades feta de flors de cirerer no es veia per enlloc i la granota de l'estany de Kyoto no veia ni un sol tresor. De fet, semblava ben bé casa seva. En pronunciar la paraula casa, totes dues granotes van caure a terra. Es van acomiadar i van iniciar el llarg camí de tornada. Durant molts anys, quan algú preguntava a qualsevol de les dues granotes sobre les ciutats que havien anat a visitar, elles responien convençudes: No cal que hi vagis. Una autèntica pèrdua de temps. Per les dues granotes, Osaka i Kyoto eren com dos grans d'arròs. L'una era exactament igual que l'altra.